Soc la Lisu i soc d'Espanya, a Catalunya. Hem vingut a Killarney, un lloc molt maco i molt interessant per visitar i per anar-hi. Hi ha molts llocs on pots fer, comprar o souvenirs o roba o coses. Llavors, he estat amb la família O'Sullivan, que m'han tractat molt bé i que són una família molt maca per estar, i els nens que tenen són molt, molt macos, molt amigables. I llavors he anat a la Killarney School amb l'Owens, a la classe de l'Owens, que ha sigut molt interessant perquè mentre que fèiem moltes coses com jocs i practicàvem allà grammar i speaking i writing, ha sigut molt interessant tot i fer classe amb ell.